Doncs bona tarda a tothom. Com que fa molta calor, si us sembla, comencem. Jo sóc en Benet Salelles, tinc al meu costat en Jordi Muñoz i l'Elisenda Pelusier. La idea és afrontar una mica de taller, debat sobre la qüestió del referèndum. Sabeu que com a CUP doncs és un dels temes que hem posat sobre la taula de cara a aquest 11 de setembre i el curs polític que s'obre ara, i tenim doncs moltes ganes de donar-hi voltes i de discutir-ho i d'intentar en la mesura del possible començar a definir el què, el com, el quan, etc. No? Jo volia començar una mica així també per deixar clar la nostra posició, que al marge del debat que tinguem avui i de les conclusions a les que arribem, doncs també us vull dir que almenys com a CUP no volem entendre el referèndum com un fetitxe, no? O sigui, no es tracta tampoc ara de convertir la qüestió del referèndum en una mena de conditio sine qua non pel procés d'independència. És doncs una proposta que ens sembla molt raonable, és un instrument que ens sembla que pot ser molt útil, però sí que vull deixar clar des del principi doncs que hi ha hagut molts estats a l'Europa que nosaltres coneixem ara que han assolit la independència durant el segle XX, que ho han fet de forma pacífica i que no ho han fet a través d'un referèndum, no? I per tant doncs tampoc passa res si no fem un referèndum, no? Una altra cosa és que sí que pensem que en la conjuntura en la que ens trobem i el context del procés polític, doncs com a CUP pensem que és segurament una de les propostes més interessants. Dic això per deixar-ho clar, eh? Vosaltres probablement coneixeu els exemples. Noruega va ser independent aquest segle XX després d'independitzar-se de Suècia per acord dels dos parlaments. Finlàndia va ser independent després de fer una mena de declaració unilateral que després va ser reconeguda per la Unió Soviètica just pràcticament constituïda en aquell moment, que va permetre assolir la independència. Txèquia i Eslovàquia van divorciar-se pacíficament l'any 93, i tot això es va fer sense referèndum. Però, dit això, sí que és veritat que d'alguna manera l'exercici del dret a l'autodeterminació en els últims anys o en les últimes èpoques ha vingut vinculant-se moltíssim a la qüestió del referèndum. Hem d'analitzar primer si des de la perspectiva del dret internacional, i jo com a jurista suposo que és una mica el paper que em tocava, no? de començar per aquí, si des del dret internacional és obligatori la utilització de referèndum per tal d'assolir la independència, i la resposta que us he de donar és que no. Primer, per aquests exemples que us acabo de posar, i segon, perquè les vegades en què les instàncies internacionals han estat preguntades al respecte, doncs no han imposat en cap moment aquesta condició del referèndum, no? Per exemple, en la opinió que va tenir el Tribunal Internacional de la Haia sobre el cas de Kosovo, en què se li va preguntar específicament sobre determinats aspectes, no, de l'exercici unilateral del dret a l'autodeterminació, doncs en cap moment el Tribunal Internacional va explicar que fos un requisit l'utilització del referèndum, no? En aquest sentit, Kosovo és també un altre cas d'un altre estat nascut a finals del segle XX, en aquest cas en un context no pacífic, però sense l'exercici o sense l'utilització d'un referèndum, no? Els experts en la matèria venen a dir que, en definitiva, assolir la independència, fer néixer un estat o fer néixer una república, com diem nosaltres, no depèn tant d'una qüestió de dret o d'una qüestió jurídica de tractats internacionals, sinó que depèn sobretot d'una qüestió de fet, d'una qüestió d'efectivitat, d'una qüestió de control real del territori i d'exercici efectiu d'aquesta sobirania, no? Jo crec que aquest element és important perquè nosaltres moltes vegades quan estem al Parlament de Catalunya, jo és una contradicció d'alguna manera que vull posar sobre la taula, no? I també perquè crec que forma part del debat. Els catalans darrerament som especialistes en elaborar grans declaracions de sobirania i grans escenificacions de resolucions rupturistes, però després aquestes declaracions i aquestes resolucions no són efectives, és a dir, no s'implementen en la realitat fàctica, no? I per tant, d'alguna manera,
anem en aquest sentit en la direcció contrària a la que els experts internacionals venen a exigir-nos, no? Venen a dir-nos que el requisit perquè un estat existeixi és que efectivament tingui el control de les institucions i tingui el control d'alguna manera del que està passant. Des de la perspectiva, per tant, de l'efectivitat, el referèndum és un instrument útil. Per què és un instrument útil? Doncs perquè el referèndum, també diuen la majoria dels teòrics, és una demostració de control efectiu del territori. És a dir, si nosaltres aconseguim fer un referèndum que volem fer nosaltres, estem demostrant a la comunitat internacional que aquells que organitzen i executen el referèndum són els que efectivament tenen el control del territori. Que a més tenen aquest control en nom de la majoria, perquè s'entén, no, que nosaltres iniciem aquest procés d'independència sempre que guanyem el referèndum, no l'iniciarem si el perdem, òbviament, i que a més aquest control exercit per la majoria és un control democràtic. Va? Per tant, són tres elements, no, que la utilització del referèndum des de la perspectiva de la comunitat internacional, doncs, són com molt indicatius. I segurament és per això, doncs, que en la darreria, no, del segle XX, doncs, en moltíssimes ocasions aquest referèndum ha acompanyat a processos d'independència. No? Jo he començat citant una mica per desmitificar aquest fetitge del referèndum als estats que no han necessitat referèndum per ser independents, però és evident que en el nostre context, doncs, des de les repúbliques bàltiques com també les repúbliques que van néixer de la caiguda de Iugoslàvia, doncs, en la pràctica totalitat d'elles, el referèndum va ser precisament l'instrument que la comunitat internacional va fer servir com a moment, no? com a eix, com a punt de partida per reconèixer l'efectivitat d'aquell nou estat. I per tant, amb independència, doncs, que aquests referèndums, que he de dir que la gran majoria d'ells van ser executats de forma unilateral i per tant sense cap tipus de llei, de permís, de competència o d'acord amb l'estat del qual s'independitzaven, doncs podem discutir fins a quin punt des d'una perspectiva legal tenen rellevància o no tenen rellevància. Jo el que vull posar sobre la taula és que el que és més important és que sobretot tenen legitimitat social, legitimitat democràtica i que per tant, amb independència de que siguin reconeguts o no siguin reconeguts per la llei, en aquest cas, en el nostre cas, la llei espanyola, doncs és un moment en què l'statu quo, d'alguna manera jurídic, doncs queda tocat de mort i que obre la porta que la comunitat internacional pugui començar a reconèixer aquesta nova realitat. Per tant, per nosaltres, doncs, el referèndum, personalment penso, doncs, que el referèndum té aquesta potencialitat extraordinària des de la perspectiva de com ha de néixer un estat. I suposo que per això, d'alguna manera, el trobem present en dos processos amb el que els catalans ens sentim molt propers, que és el procés del Quebec i el procés d'Escòcia. No? En aquest sentit, i també tornant, no, tota la qüestió sobre la qual sempre donem voltes i sobre la qual alguns limiten l'exercici de la sobirania, que és sobre la qüestió de que el referèndum o el mecanisme que nosaltres utilitzem per exercir el dret a l'autodeterminació ha de ser un mecanisme legal, doncs he de deixar clar, doncs, que tant en el cas del Quebec com en el cas d'Escòcia el mecanisme que es va utilitzar, que és el mecanisme del referèndum, no era un mecanisme legal, almenys com algú ens vol insistir, no? Que els catalans ens hem de només podem exercir la nostra sobirania des d'aquesta perspectiva. En el cas del Quebec, tant el primer referèndum l'any 80 com el segon referèndum l'any 95 són referèndums que es van fer de forma, com utilitzem aquests dies, no, amb la terminologia de referèndums unilaterals. És a dir, van ser convocats pel govern del Quebec sense permís del govern federal, sense competència específica per poder-los convocar, sense cap llei federal que els emparés i des d'una perspectiva exclusiva de legitimitat de les pròpies institucions quebequeses. No? I què va passar en el cas del Quebec, quan aquests dos referèndums van ser d'alguna manera portats davant dels tribunals? En el cas del Quebec, la màxima instància que podria equivaldre d'alguna manera, salvant molt les distàncies amb el nostre Tribunal Constitucional, és el Tribunal Suprem del Canadà. Doncs, en relació al primer referèndum hi va haver un intent de que no es pogués celebrar i aquest Tribunal Suprem va posicionar-se en el sentit de, tot i que entendre que aquell referèndum, doncs, no complia amb els requisits de legalitat, era pitjor el remei que la malaltia i que per tant era millor autoritzar-lo perquè d'alguna manera
haver impedit aquell referèndum podia provocar un col·lapse de les institucions i una situació de desordre més greu que la que s'intentava evitar. Aquell referèndum doncs, no va guanyar el sí. I en relació al segon referèndum, el que tampoc va guanyar el sí, però va quedar una mica més a prop, hi va haver una opinió específica de la Cort Suprema, que la va sol·licitar en aquell moment el govern del Canadà, en la que es va dictaminar sobre si el Quebec tenia o no tenia la possibilitat, no?, d'exercir el dret a l'autodeterminació a través del referèndum. No? En aquell moment, doncs, la Cort Suprema del Canadà va treure una opinió de la qual, doncs, d'alguna manera, jo crec que n'hem fet, d'això sí que n'hem fet un autèntic fetitxe, no?, que d'alguna manera aquell tribunal resol les coses d'una manera que a nosaltres ens agradaria que es resolguessin per les institucions espanyoles, no?, i que malauradament doncs, no passa, i és que el Tribunal del Quebec va dir, del Canadà va dir, a veure, el Quebec no té dret a l'autodeterminació perquè això pertany més a un discurs o a una construcció que té a veure amb els processos de descolonització, i el Quebec no és una colònia del Canadà, però sí que el Quebec, si d'alguna manera a través d'un procés clar formula una pregunta clara a la seva població i aquesta pregunta clara és resposta per una majoria clara en el sentit de que el Quebec no vol continuar formant part del Canadà, doncs diu el Tribunal Suprem canadenc, les lleis canadenques no poden ignorar aquesta realitat democràtica i per tant aquesta fortíssima legitimitat obtinguda en el referèndum d'alguna manera passa per sobre de la Constitució i l'ordenament jurídic que existeixin al Canadà, perquè és al revés, les lleis s'han d'acomodar aquesta realitat democràtica més que no pas a la inversa, no? I d'alguna manera en una construcció una mica més elaborada del que estic explicant jo ara, però partint sobretot doncs, de la importància que té el reconeixement de la sobirania del Quebec en el conjunt del Canadà, partint d'aquesta idea, no?, del poder que té l'element democràtic, partint de la idea doncs, que qualsevol demanda democràtica les institucions han de buscar la manera de canalitzar-la perquè pugui assolir-se, i assenyalant finalment que l'únic límit a aquestes demandes democràtiques és el respecte als drets de les minories, i que per tant doncs, el Quebec també havia de tenir en compte aquesta qüestió, doncs d'alguna manera el Tribunal Suprem del Canadà va reconèixer aquesta possibilitat. A mi em sembla, perdoneu si és excessivament formalista, no?, l'exposició, però com que a l'altre costat d'aquells que defensem l'exercici del dret a l'autodeterminació, doncs sovint se'ns parla doncs, de la necessitat de referèndum pactat, de la necessitat de referèndum legal. Fins i tot alguns es posen la via canadenca a la boca, no?, i diuen que la via canadenca seria la possible via per a resoldre la qüestió catalana. Doncs jo crec que és important conèixer quina és la via canadenca, no?, perquè la via canadenca no és altra que la via del respecte exquisit, no?, per les decisions democràtiques adoptades, en aquest cas a través de l'instrument del referèndum. No podem entendre una via canadenca sense la utilització de referèndums unilaterals. Per tant, no oposem Canadà a referèndums unilaterals perquè Canadà és precisament l'exemple d'utilització de referèndums unilaterals. I em queda fer una breu referència a Escòcia, perquè d'alguna manera també hem de tenir clar que quan el 2011 el Scottish National Party guanya les eleccions, les guanya amb el mandat que convocarà un referèndum durant aquella legislatura. I almenys fins on jo conec d'aquesta història i del que s'explica, no?, el que està clar és que el govern escocès estava absolutament determinat a convocar aquest referèndum, no? I per tant, a més, evidentment, doncs, el govern britànic, en aquest cas Cameron, doncs, és partidari, no?, de buscar una solució política, però hem de tenir clar que aquest referèndum anava a ser un referèndum unilateral, i que és davant d'alguna manera de la determinació de les autoritats escoceses de que aquest referèndum es celebrarà sí o sí, que les autoritats britàniques s'asseuen a buscar donar-li una cobertura legal a aquest referèndum. Per tant, és cert que el referèndum escocès no va ser unilateral, però sí que ho és, que va ser fruit, en tot cas, d'una actitud unilateral i determinada de les autoritats escoceses. Per tant, com a conclusió de tota aquesta explicació pseudo-jurídica que he fet, però que em sembla important des d'una perspectiva d'arguments, jo crec que el que hem de tenir clar és que el debat potser no és tant
si el referèndum el fem unilateral o no el fem unilateral, sinó que el debat o l'enfoc és més qui tenim a l'altre costat de la partida, no? Perquè si a l'altre costat de la partida tinguéssim institucions democràtiques, com en el cas en aquest, no, que us he explicat, doncs del Quebec o d'Escòcia, doncs les institucions democràtiques busquen solucions democràtiques als problemes de legitimitat política, no? Precisament nosaltres, com que no tenim a l'altre costat institucions democràtiques, doncs és el que d'alguna manera ens dificulta més fer el referèndum, però penso que és un argument de més per defensar-lo i un argument de més exigir-ne la seva celebració, precisament perquè aquestes autoritats no democràtiques són conscients d'aquest potencial democràtic, d'aquest potencial transformador que té el referèndum, doncs motiu de més ells s'hi oposen, motiu de més nosaltres el defensarem. I per tant, en un moment com el que nosaltres estem ara, de bloqueig institucional a l'Estat espanyol, que no oblidem que el bloqueig institucional espanyol ve provocat també per la qüestió del referèndum, per tant, senyal que la qüestió del referèndum, a la que suposa un ampli espectre polític que va, doncs, des de PP, Ciutadans, fins al PSOE, ens ve a demostrar també que no és una qüestió tampoc d'opció política la d'oposar-se a l'exercici democràtic del dret a l'autodeterminació, sinó que ve a ser una opció d'estat. És a dir, quan és el Tribunal Constitucional que és utilitzat com a instrument per impedir l'exercici de drets per part dels catalans i catalanes, és la demostració de que no tenim al costat d'alguna manera el PP o el govern de Rajoy, sinó que tenim a l'altre costat precisament tota l'estructura institucional de l'Estat espanyol i que per tant, doncs, si en lloc del PP governa el PSOE, doncs malauradament les coses no canviaran tant, perquè és un problema més d'estructura intrínseca de l'Estat que no d'opcions polítiques que el governin. Però per tant, jo crec que aquí hi ha un element de potencialitat afegit del referèndum, no? Que és el que està bloquejant en aquests moments les institucions espanyoles. Un segon element, que és que en relació a determinades forces independentistes, doncs és un element que els genera molta contradicció, no perquè ens agradi que les forces independentistes tinguin contradiccions internes, sinó perquè penso que especialment, doncs, a Convergència, que és a qui més contradicció li genera la qüestió del referèndum, aquesta contradicció és fruit de que els sectors més processistes, o diguem-ne els sectors més reacis a accelerar el procés d'independència, doncs són els que són més, d'alguna manera també, més reacis al referèndum. Per tant, raó de més per continuar reivindicant el referèndum, perquè és una forma precisament de debilitar els sectors més processistes de Convergència. I ja acabo, crec que al final la lliçó del referèndum i la lliçó de la necessitat de reivindicar el referèndum com a mecanisme per resoldre el procés nacional d'aquest país i de fer-ho de manera relativament a curt termini, si pot ser dins el primer semestre del 2017, és una manera de resoldre la situació d'estancament en la que ens trobem en una legislatura que havia de ser excepcional i que no acabem de trobar la forma de donar-li aquesta excepcionalitat, des de la meva opinió, no? No perquè no hi hagi ganes de donar-li des de sectors molt amplis i sobretot des de sectors del carrer, sinó perquè des dels sectors més institucionalitzats, doncs, no s'acaba de veure quina és la manera per acabar de resoldre aquesta situació. I amb això crec que ens remuntem a un problema que no podem deixar de banda, que és que quan vam anar a les eleccions del 27 de setembre no vam acordar què passaria si es donava un resultat com el que es va obtenir finalment, o no ens vam plantejar, i això penso que és responsabilitat compartida de tots els independentistes que vam fer la lectura plebiscitària de les eleccions del 27 de setembre, no ens vam plantejar què passaria si Catalunya Sí que es Pot no es decantava ni pel sí ni pel no i per tant rebentava des de dins la possibilitat de fer una lectura plebiscitària d'aquestes eleccions. Tot això no ens ho vam plantejar i ens hem trobat, doncs, amb un Parlament que té una majoria independentista i que això és fantàstic i és històric i li hem de treure tot el suc que puguem, però ens hem trobat amb una certa dificultat de legitimitat democràtica per resoldre el procés independentista. Llavors, davant d'aquesta situació d'estancament en la que ens trobem, el que no podem fer és continuar alimentant aquest estancament i ens toca prendre decisions. Si hi ha gent que, bueno, aquí els experts després acabaran de resoldre-ho, no? Si hi ha gent que considera, doncs, que una declaració unilateral d'independència pot ser la fórmula per resoldre la situació en la que vivim, jo no tinc cap inconvenient en votar una declaració unilateral d'independència, només faltaria.
Personalment tinc dubtes de si no hem aconseguit implementar la declaració del 9-N, si no hem aconseguit implementar la declaració de sobirania, si no hem aconseguit fer ni una sola desobediència al Tribunal Constitucional, tinc dubtes de que fent l'enèsima declaració de sobirania i d'independència això tingui alguna repercussió real més enllà de donar-nos copets a l'esquena entre els diputats independentistes el dia que provem aquesta declaració i que continuï siguent un nou episodi d'aquest procés. Però repeteixo, no tinc cap inconvenient amb que si el DUI li posem data i diem que a partir d'aquell dia serem independents i farem efectiva la independència, podem provar-ho. No? Personalment crec que l'opció més intel·ligent, l'opció més forta, l'opció que garanteix que després del moment del dia D nosaltres tindrem el control del que passa en aquest país passa necessàriament per la utilització o per la convocatòria d'un referèndum, que no només en si ja és un element que ens empodera, que ens mobilitza i que genera, diguem-ne, el conflicte en el punt essencial que és en el caràcter antidemocràtic de l'Estat espanyol, sinó que a més, doncs, si el guanyem, de cara a la comunitat internacional ens dona una empenta decisiva de quin és el dia a partir del qual, doncs, la comunitat internacional ha de reconèixer aquesta República Catalana independent. Per tant, aquesta és la proposta que fem com a CUP. Jo ara donaré la paraula als altres ponents, que sé que aniran desenvolupant diferents aspectes sobre els dèficits i sobre les dificultats d'aquesta qüestió, i llavors al final obrim un debat que segur que serà apassionant sobre aquest tema. Moltes gràcies. Bueno, bona vesprada a tothom. Sembla que serà difícil fer tres intervencions molt diferents o molt originals, diguéssim, però hi ha algunes coses i donarem diverses voltes, no? Però jo crec que està bé anar construint entre tots plegats l'argument. Jo fa uns mesos que dono voltes a aquesta qüestió i he anat parlant amb gent al llarg d'aquests mesos que m'han anat plantejant dubtes o gent que no ho veu gens clar, que pensa que això és una poca soltada, que aquesta idea de plantejar ara, posar sobre la taula un referèndum és una poca soltada, adolescent, i així, amb tots aquests he anat parlant aquests mesos i m'ha servit per estructurar també la meva manera de pensar sobre això i les meves intuïcions, i estructuraré una miqueta la intervenció al voltant de les respostes que he anat tenint. Llavors, primer plantejaré les raons que em porten a mi a defensar que això efectivament és la millor opció, i després plantejaré la meva resposta, o tal com veig jo, la meva resposta a les 5 o 6 objeccions principals que he anat trobant quan he anat explicant aquesta pel·lícula a la gent al llarg dels darrers mesos. No? La primera raó per la qual jo crec que necessitem plantejar la qüestió de la independència a través d'un referèndum és que és el millor, el referèndum són el millor mecanisme o un dels millors mecanismes que tenen les societats democràtiques per a prendre decisions col·lectives sobre qüestions importants, perquè els referèndums permeten prendre una decisió clara, de manera clara, és a dir, quan després d'un llarg debat els debats polítics de vegades es redueixen a decisions que són indivisibles, que són dicotòmiques, i en aquest moment és quan és convenient plantejar els referèndums, quan després d'un llarg debat que hem tingut en la societat catalana durant els últims anys sobre la qüestió, sobre l'encaix territorial de Catalunya a Espanya, la cosa ha anat reduint-se a una decisió que és dicotòmica i que és indivisible, que és la qüestió de si hem de constituir-nos com a estat independent o no. Arribat a aquest punt del debat, de la deliberació, que ja portem molt de temps, la millor manera de fer-ho és a través d'un referèndum, en la que permet primer la radical igualtat de l'opinió de tots els ciutadans de Catalunya, on tots els vots valen el mateix, siguin de qui siguin, vinguin d'on vinguin, i en què es permet també formalitzar unes regles de joc que justes per a tothom i que tothom puga compartir potencialment. No? La segona raó, per tant, aquesta és una raó més de principi, diguem, no? Per a mi. La segona raó és més pragmàtica.
i té a veure amb, amb la meva lectura de quines són les majories que n'hi ha a la societat catalana, no? I la complexitat de la societat catalana. Si fem l'exercici mental als politòlegs, parlem moltes vegades del votant medià, que és una cosa tan senzilla com fem l'exercici mental d'agafar tots els ciutadans del Principat de Catalunya i els posem tots en fila des del més espanyolista, el que voldria allò cremar el Palau de la Generalitat demà i suprimir totes les institucions d'autogovern, fins a el que vol la independència dels països catalans per a avui mateix i sortir de totes les institucions internacionals i l'autarquia més absoluta, no? Si els posem a tots en ordre entre aquests dos extrems, ens podem ordenar tots plegats, ens podem ordenar els 5 milions i mig o els 100 milions de ciutadans. Una vegada ens hem donat les mans tots per ordre, en una decisió dicotòmica, qui decideix cap a on es decanta la decisió? El que queda al mig de la fila, diguéssim, no? Això és el que en diem el votant medià. El que té tanta gent a la seva dreta com a la seva esquerra és el que queda al mig de la fila i és el que decanta la balança cap a un costat o cap a un altre. I això és així estructuralment en qualsevol decisió que es prenga entre dues alternatives. Si mirem la societat catalana, agafem les eleccions del 27 de setembre del 2015, és un bon indicador, perquè són unes eleccions en les que es va votar fonamentalment, sabem que es va votar fonamentalment sobre la independència, i en les que va haver una gran participació, la participació va ser molt alta, i per tant podem agafar els resultats del 27S com a mesura d'on està aquest votant medià, no? Que és el que hauríem d'anar a convèncer, és el que ens hauríem de fer nostre, diguéssim. Si sumem els vots, això ja és una història més que coneguda, no? Però si sumem els vots de Junts pel Sí i de la CUP, arribem al que fa 48, si n'hi haguessin, en lloc de 5 milions i mig de votants n'hi haguessin 100, arribaríem al que fa 48. En queden només dos per arribar al del mig, no? O dos i mig. Llavors, qui són aquests dos? Aquests dos són els dos votants més sobiranistes, segurament són els dos votants més sobiranistes de Catalunya Sí que es Pot. És a dir, si Catalunya Sí que es Pot, no sé quin percentatge de vot ara, no ho tinc al cap, tenia això, gairebé el 9% de vot, no? Doncs Catalunya Sí que es Pot, en aquesta fila serien 9 votants. D'aquests votants no els hem de convèncer els 9, hem de pensar com a mínim en el terç més proper al sobiranisme, no? I amb això la decisió està decantada. Per plantejar, i aquest és un votant que és certament, les enquestes ho diuen, és certament proper a la idea de la independència i que no està gens còmode amb l'estatus quo espanyol ni autonòmic i que està molt descontent amb els retrocessos i amb els atacs a l'autogovern i que pensa que Catalunya és una nació que té dret a decidir lliurement el seu futur. Però ha sigut un votant reticent o impermeable a l'independentisme mobilitzat tal com l'hem conegut els últims anys. I per això no va votar a la CUP ni a Junts pel Sí en les últimes eleccions, no? I per tant, em fa l'efecte que de manera pragmàtica predigir-nos aquests dos o tres votants més propers de Junts pel Sí, de Catalunya Sí que es Pot, perdó, el que els hem de plantejar, el que els fa entrar en contradiccions amb la decisió que vam prendre al setembre i el que realment ens pot permetre establir-nos un diàleg és vincular la qüestió d'aquesta decisió a un referèndum. No? Si voleu, en parlem. A mi se'm van posar els pèls de punta quan a la tardor un dia vaig veure una foto d'un ple del Parlament en el que els diputats de Catalunya Sí que es Pot tenien uns cartells que posava referèndum. No? I es van aixecar com protestant per alguna votació, no recordo quina votació era. I vaig pensar, aquí estem perdent. Aquí estem perdent. Si aquesta bandera no és nostra, que és la que ens ha portat fins aquí, la del dret a decidir, la de la radicalitat democràtica, aquí estem perdent. I aquests dos o tres votants de Catalunya Sí que es Pot més propers estan còmodes ensenyant el cartellet del referèndum. No estan còmodes oposant-se al referèndum, però ensenyant el cartellet del referèndum ells sí que estan còmodes, no? I per tant, això lliga amb la tercera raó, que és que plantejar, el posar al centre del debat el referèndum situa el nostre conflicte en el lloc en el que pertany, jo crec, des del meu punt de vista, que és el lloc dels conflictes democràtics. Aquí, més enllà de les consideracions de cadascú
sobre quin ha de ser el resultat final d'aquest procés, més enllà de les identitats de cadascú, de com ens sentim d'espanyols o com ens sentim de catalans, més enllà de tot això, el que n'hi ha és un conflicte democràtic, perquè en la societat catalana n'hi ha una preferència que és majoritària, o si més no, molt rellevant, que arriba seguríssim fins al que fa 48, i segurament fins al que fa 50-51, que no té via d'expressió o via de traducció institucional en el marc jurídic espanyol, i no n'hi ha voluntat política per a negociar una via de permetre que aquesta preferència expressada per vies democràtiques es trasllada en fets o en canvis institucionals, no? Aquest és el conflicte democràtic profund que l'estat espanyol en fa l'efecte que no pot aguantar molt de temps, i aquí potser sí que n'hi ha la nostra necessitat de tenacitat per la nostra banda, no? El conflicte nacional el poden dissoldre més fàcilment, no, eliminar-lo no l'eliminaran, però poden fer-nos retrotreure, diguem, a temps anteriors. La complexitat de la societat catalana identitària i cultural és molt gran i és creixent, i per tant, però em sembla que el conflicte que no poden aguantar durant molt de temps, si nosaltres som prou tenaços, és el conflicte democràtic. I a més, en la mesura en què siguem capaços de plantejar el conflicte en termes democràtics, això ens pot portar, i això sí, a una tensió forta amb l'Estat, perquè això és una altra cosa que em va sorprendre quan vaig començar a parlar del referèndum. Una mica la reacció era com que venia aquí a rebaixar el discurs, que era una proposta moderada, que el que volia era fugir d'estudi, que era una cosa que els agosarats estaven ja en una altra pantalla i jo estava rebaixant, i a mi em fa l'efecte que precisament el referèndum tindrà l'efecte contrari. El referèndum, si aquí ens posem d'acord en tirar endavant amb això, el que generarà serà un xoc frontal amb l'Estat espanyol. És a dir, és el referèndum el que trenca la possibilitat de sis però nos però sis, de qui dia passa any empeny, d'anar pegant patades endavant i anar dilatant la qüestió de manera indefinida, no? I aquesta tensió amb l'Estat que portarà el referèndum, si és que decidim tots plegats de tirar-lo endavant, pot ser una tensió potencialment productiva des del nostre punt de vista i des del punt de vista dels interessos del sobiranisme, sinó molt més productiva que l'atenció que es donaria amb un xoc frontal per altres vies de declaracions unilaterals. Això. Perquè és una tensió que s'entendrà molt millor, tant a dins com a fora, no? Tant a l'Hospitalet com a Berlín, això s'entén millor que una altra cosa, que una declaració del Parlament, em fa l'efecte. Quan explica tot això, llavors venen les respostes, no? dels meus interlocutors. La primera, que és il·legal, que el referèndum, que no n'hi ha, que és il·legal, que no es pot fer perquè és il·legal. Que és una cosa que he de confessar que em treu una mica de polleguera, perquè... Dins la legalitat espanyola, sí, no es pot fer. Resulta, sí, és cert, és veritat, la legalitat és il·legal, el referèndum és il·legal, però és que resulta que la independència és il·legal també, no? Llavors, la independència de Catalunya, si tu mires l'ordenament jurídic espanyol, és clarament il·legal i no té encaix legal possible. Per tant, si tu vols fer això, si tu pretens fer veure que vols aconseguir la independència per vies legals, estàs enganyant el personal, perquè això no és factible. No és factible. No n'hi ha encaix legal possible actualment, i les correlacions de forces i els límits institucionals, perquè fins i tot si demà canvies el Congrés dels Diputats, els límits institucionals que té l'Estat espanyol fan impossible que en el curt termini la independència de Catalunya siga legal. Vale? Per tant, el que és il·legal no és el referèndum, que també, sinó sobretot és la independència. I per tant, si no vols fer una cosa il·legal, no haguessis començat amb tot això, diguéssim, no? El segon és que no ens el deixaran fer, i això una mica ja ho he respost, no? No el podrem fer, ens enviaran a la Guàrdia Civil o agafaran i inhabilitaran a quatre funcionaris i així, no, tancaran els col·legis electorals, posaran... Això
és cert, és més que possible que passi això. Fins i tot és un escenari bastant probable que nosaltres intentem fer el referèndum fins a les últimes conseqüències i ells l'impedeixin. Però torne a dir, una altra vegada el que deia abans, aquesta tensió em sembla que potencialment és productiva també políticament, si es donés. És a dir, si nosaltres decidim fer el referèndum i l'aconseguim fer efectiu, ja podem estar contents, perquè això ens situa en un altre escenari totalment diferent en el qual el poble català ha pres una decisió sobirana per ell mateix. Ens situa en l'exercici d'haver fet efectiu el dret a l'autodeterminació. Però si nosaltres volem fer el referèndum, l'intentem fer fins a les últimes conseqüències i no el podem fer efectiu, em fa l'efecte que estarem en una situació millor que en la que estem ara, de cara a plantejar altres coses en el futur. Llavors, el tercer paquet d'objeccions o de respostes són més pràctiques, no? o més logístiques. Per aquestes jo tinc menys resposta perquè mai he treballat a l'administració ni conec com funciona la Generalitat ni res. No? Però no tenim el cens, no podem obligar els funcionaris, no podem fer sortejos per als membres de les meses electorals. A mi em fa l'efecte, si penses una mica, l'Elisenda tot això controla molt més que jo perquè també coneix molt més els detalls del 9N, que és la gran moma que surt, diguem. Però em fa l'efecte que això, més que problemes pràctics, són problemes legals una altra vegada. És a dir, la Generalitat és una administració suficientment potent i amb suficients recursos com per organitzar un procés electoral i dotar-lo de garanties. La Generalitat és el que és, té les competències que té, però té un cos de funcionaris molt gran, té molts locals, té la capacitat, té molta informació sobre els ciutadans, i l'IDESCAT té moltíssima informació sobre els ciutadans, té mecanismes per aconseguir tota la informació sobre els ciutadans, i per tant el que n'hi ha és un problema legal, que és important, és potencialment important, perquè exigeix en algun moment que una sèrie de persones es posen en risc de cometre il·legalitats des del punt de vista de l'ordenament jurídic espanyol, no? Però una altra vegada tornem al mateix, és il·legal, però en tot això de la independència és il·legal, i per tant en algun moment hem de ser capaços d'establir els mecanismes per a fer efectives aquestes coses malgrat que siguin il·legals. Si es vol inhabilitar els funcionaris, haurem de ser capaços d'establir els mecanismes, de construir col·lectivament, el moviment independentista té els mecanismes per a construir col·lectivament una estructura de protecció per a aquests funcionaris que els garanteixi les seues condicions fins a la jubilació, per exemple. Això, en altres coses són febles, però en això són forts. El moviment independentista, si alguna cosa té, és una gran massa de gent amb un nivell molt elevat de compromís comparativament amb altres moviments socials del nostre entorn. Amb tanta gent tan compromesa, som perfectament capaços d'aixecar molts diners en molt poc temps de donatius per organitzar campanyes de publicitat. Encara ho hem de ser més per organitzar estructures de protecció d'aquest tipus. No? L'altra gran objecció, els del no votaran. Si fem aquest referèndum serà com el 9N una altra vegada, que anirem a votar nosaltres, serà la festa dels independentistes, però els del no votaran. I això, evidentment, és una possibilitat tangible, diguéssim, però és una cosa que no, sobre la que nosaltres poca cosa tenim a fer, no podem controlar nosaltres. Evidentment, en el nostre país la tradició i el marc normal, i seria difícil que s'entengués d'una altra cosa, és que el vot és voluntari. N'hi ha altres països en què el vot és obligatori. A Bèlgica el vot és obligatori, a Grècia fins fa molt poc era obligatori, a molts països de Llatinoamèrica el vot és obligatori. Al nostre país el vot és voluntari i seria complicat canviar-ho en el curt termini. I per tant, qui no vulga no votarà, i qui vulga votarà. Qui organitzi el referèndum ha de ser molt responsable i molt curós amb establir uns mecanismes que garanteixin la netedat del procediment, i que qui no voti no siga perquè té dubtes sobre el procediment, sinó per altres raons. I això vol dir ser capaços de finançar i donar espais a una campanya del no i a una campanya del sí, com es va fer a Escòcia, donar-los presència en tots els mitjans públics. Això passa per tindre organismes de supervisió del procés independents, etcètera, etcètera, donar totes les garanties possibles, i a més fer una altra cosa, que és
que és la gran diferència amb el 9N, que el 9N no va ser un referèndum, suposo que l'Elisenda en parlarà més d'això, és dir que aquesta decisió, que el govern de Catalunya considera, les institucions catalanes consideren aquesta decisió vinculant i que al dia següent l'aplicaran, sigui quina sigui. Llavors, tu quan prens la decisió d'anar a votar o de no anar a votar, la prens amb informat del que passarà el dia següent. Si tu decideixes abstenir-te, doncs t'abstens, molt bé, però al dia següent nosaltres aplicarem el resultat d'aquesta decisió. Si això acabés amb una participació del 25 o del 30%, evidentment tindríem un problema polític important per a fer efectiva aquesta decisió. I per tant, políticament és molt important que el moviment independentista o el sobiranisme sigui prou intel·ligent i prou hàbil com per aconseguir interpel·lar el màxim de ciutadans d'aquest país en el procés de decisió del referèndum i per tant que sigui el màxim, que hi hagi la màxima participació possible, però n'hi ha un punt que més enllà no pots fer, però en tot cas has de fer entrar en contradicció com a mínim aquests tres de Catalunya Sí que es Pot que parlava abans, o aquests dos o tres, dos votants i mig de Catalunya Sí que es Pot dels que parlava abans, aquests els has de fer entrar en contradicció i aquests els has de posar molt difícil no anar a votar, perquè al final no anar a votar, si el referèndum s'organitza bé, no anar a votar en aquest referèndum equival a negar als teus conciutadans la possibilitat d'expressar i de fer efectives les seves preferències polítiques i per tant equival a vulnerar els drets democràtics d'una part molt important dels teus conciutadans, no? Això s'ha de dir molt clar també. No anar a votar i recolzar-se en l'estatus quo i en la capacitat coercitiva de l'estat espanyol per a defensar l'estatus quo equival a cooperar en la vulneració dels drets democràtics dels teus conciutadans. I això, aquest plantejament em fa l'efecte que ha de ser suficient com per a fer entrar en contradicció a molts demòcrates que n'hi ha molts demòcrates convençuts que n'hi ha també en la banda del no a la independència. Però per això hem de ser hàbils, no ens hem de tancar sobre nosaltres mateixos i intentar obrir el debat de manera que generi el màxim de contradiccions possibles a aquesta gent. N'hi ha una altra objecció que ha sortit últimament, que és que això divideix, que no convé perquè això divideix els independentistes, no? Teníem un acord, després del 27, teníem un acord que era el full de ruta i ara surten uns qüestionant aquest acord, estàvem tots d'acord amb això i ara surten uns qüestionant aquest acord i com que això divideix els independentistes no m'agrada. En realitat això en el fons és un argument circular perquè aquests t'estan dient que a ells no els agrada i com que a ells no els agrada això divideix els independentistes i com que això divideix els independentistes a ells no els agrada. Per tant, des d'un punt de vista lògic aquest argument no se sosté. D'altra banda, tampoc entraré molt, si voleu després entrem en el debat de les febleses del full de ruta tal com estava acordat després del 27S, no? Però tampoc té al seu voltant el consens suficient com per a fer-se efectiu, em fa l'efecte. I finalment, l'última gran objecció que té a veure amb unes coses dels que deia el Benet abans, són les dificultats d'implementar-ho, de fer-ho efectiu, no? És a dir, el govern de Catalunya i les institucions catalanes poden dir farem aquest referèndum i si surt que sí, actuarem en conseqüència, amb totes les conseqüències i farem efectiu la decisió dels nostres ciutadans. Però això pot ser que fins i tot en la hipòtesi de que poguéssim fer el referèndum i de que el referèndum tingués prou potència política com per a produir una decisió, pot ser que el dia següent ens trobem amb obstacles perquè l'estat espanyol té molts elements coercitius de molts tipus i els utilitzaran tants com siguin necessaris, no més, però tants com siguin necessaris per aturar-nos, amb problemes d'implementació del mandat. És evident, n'hi hauria, fins i tot en la hipòtesi que poguéssim fer el referèndum, n'hi hauria enormes problemes per implementar el mandat i les institucions catalanes són molt febles al davant de l'estat espanyol i les institucions internacionals no es mouran o tardarien molt en moure's i haurien de passar coses molt grosses per a que es moguessin. Això ho hem de donar per suposat, hem de treballar en aquest escenari, però aquest escenari, aquestes dificultats d'implementació del mandat
també es dona en el cas d'una, de si ho fem a través d'una declaració del Parlament en lloc de si ho fem amb un referèndum, amb una diferència molt important, que és de legitimitat social de la decisió. Si hem sigut capaços de convèncer a gran part dels nostres ciutadans i també a una part important o significativa de les opinions públiques d'altres països europeus, de que aquí s'ha produït una decisió legítima, serà més fàcil implementar aquest mandat que si no, estem en una situació en la que la decisió és vista com a il·legítima per una part molt important de la població. Per tant, fins aquí les meves raons i les meves respostes. Bona tarda i gràcies a la CUP de Girona per haver-me convidat a participar en aquesta taula rodona. Ara fa un moment el Sebastià deia sí, ara els experts, bueno, jo sóc economista, o sigui que d'experta en dret internacional, el que passa que en el moviment independentista i al llarg d'aquests darrers anys on hem vist més a prop, no?, l'assoliment de l'objectiu de la independència, tots ens hem acabat fent experts en tot. Hi ha quantitat d'experts a Catalunya que saben que hi ha dos mètodes per calcular les balances fiscals i no són ni economistes ni d'agenda pública. I de la mateixa manera, doncs, els economistes passes un mes d'agost i agita un llibre sobre el dret d'autodeterminació escrit per un jurista, no? Bueno, tots intentem, doncs, tenir el màxim d'arguments, el màxim de força en l'argumentació per defensar les nostres posicions. Llavors, en relació a aquest tema del referèndum, clar, ja s'han dit moltes coses, intentaré només complementar una mica el que ja han dit el Sebastià o el Jordi, no? El tema de la victòria, de la legitimitat democràtica i de la majoria en vots o la majoria en escons. A la campanya, jo vaig fer la campanya electoral ara fa un any exactament, amb Junts pel Sí, anàvem a aquells jocs simbòlics a partir del 70, en concret la 72 de la llista de Barcelona. I recordo que, bueno, el full de ruta, el programa electoral, me'l vaig empassar sencer perquè a més l'havia de defensar i em van fer anar-lo a defensar en un debat de l'Expansió, a presentar les estructures d'estat amb el Viver Pissunyer, vull dir, actes, alguns que eren relativament... Llavors, aquell full de ruta, bàsicament, el que deia és que es faria que en aquesta primera fase d'aquests 18 mesos s'acabarien amb una declaració d'independència, seguida de la llei de transitorietat jurídica, i que aleshores es convocarien unes eleccions constituents i després d'aquestes eleccions constituents es reformaria la Constitució. Però la independència es feia al principi, al final d'aquests 18 mesos, en aquesta legislatura. I es deia que això es podia fer tant si es guanyava per escons com si es guanyava per vots, que la majoria amb la majoria d'escons n'hi havia prou per fer efectiu aquest programa electoral. La realitat és que sostenir que amb majoria d'escons es podia fer efectiva la declaració d'independència a mi em generava una certa incomoditat. Òbviament no ho vaig esmentar ni tampoc va sortir, vaig tenir la sort que no va sortir en cap acte que hi hagués premsa. Però, per exemple, un dia que estava fent un acte a Euskal Cartasuna de Sarauts, que no hi havia premsa i que era tot gent d'allà, de Bildu, d'Euskal Cartasuna sobretot, i algun despistat i algú del PNB, del poble, doncs quan van arribar, jo vaig explicar el programa de Junts pel Sí, tot el que farem, etc. I quan van arribar les preguntes, un senyor em va dir, però si no ganáis por votos, ¿cómo vais a poder hacer esto? I llavors, clar, la meva resposta va ser, jo no dic això, ho dic a títol personal perquè no està en el programa, però si no es guanya per vots, això es pot fer tot exactament igual, però amb un referèndum perquè clarifiqui que hi hagi més del sí que del no. Perquè és obvi que en un procés d'eleccions, com explicava una mica el Jordi, quan tu a la gent li deixes que tingui, expressi moltes preferències, doncs no tots estem graduats, no tothom és un independentista clar o un unionista clar. Llavors, si en unes eleccions es presenta una força política que no es vol posicionar sobre la qüestió de la independència, doncs aquesta indeterminació la tindràs allà. L'haguéssim tingut igualment amb el 9-N, amb aquella pregunta, si realment allò hagués sigut un referèndum en tots els ets i els uts.
ningú recomana en un referèndum, el Codi de Bones Pràctiques en Referèndums de la Comissió de Venècia diu que els referèndums han de ser dicotòmics, amb una pregunta claríssima de resposta sí o no. A ningú se li acut fer una pregunta arbre amb tres possibles respostes, perquè, clar, ens hagués pogut passar, si jo hagués anat en sèrio, hagués anat a votar tots i hagués anat a votar els del no, doncs ens haguéssim pogut trobar en la mateixa situació que ara. 48% de sís, 39% de nos i el 9% dels que estan dintre del Parlament, més un 2,5% que estan fora, un 3% que estan fora, un 12% d'indeterminats. Els d'Unió, que es van quedar fora, el PACMA, que suposo que amb això tampoc té una posició molt clara, i els de Catalunya Sí que es Pot, que els tenim dintre del Parlament. Llavors, això, ho vulguem o no, ens afableix una mica, perquè si en el moment que es declara la independència al Parlament es pot dir que els vots que hi ha al darrere d'aquests 72 diputats que votaran a favor de la... Més que res perquè Catalunya Sí que es Pot ja ha dit que votarà que no una declaració d'independència, ja ha votat que no la declaració del 9-N, ja ha votat que no les conclusions del procés constituent, aleshores no cal enganyar-nos, votaran que no. Llavors, si al darrere els altres ens acusaran, bueno, és encara ho faran més gros, perquè al darrere dels que votaran que sí d'aquests 72 diputats, hi ha un 47,8% exactament dels que van anar a votar. Al darrere dels que votarien que no en el Parlament hi ha un 48,05, no hi ha un 52, el 52 és amb els d'Unió i els del PACMA. Però bé, ells diran 52-48 i no teniu la majoria. Avui, aquesta setmana mateix, els de Diplocat van organitzar un esmorzar amb premsa francesa, 8 o 9 periodistes francesos que estaven aquí aquesta setmana a Barcelona, que els han convidat, i a més, volen, sí, això que vols... Volen ser molt neutres, jo no sé si és el moment de ser neutre en una trobada amb una premsa francesa, en la campanya del referèndum sí, però en una trobada amb la premsa no ho sé, perquè el cas és que l'esmorzar consistia en que hi havia el senyor Ferran Brunet, un unionista però d'extrema dreta, de Societat Civil Catalana, de l'Autònoma, i jo a parlar amb ells en l'esmorzar. Llavors, clar, va ser molt violent, perquè el senyor aquell, a part de que són molt maleducats i a més m'anava desacreditant a cada vegada que jo obria la boca, a un moment donat, jo no sé què estava dient, i diu, sí, perquè el teu partit... I jo, perdoni, però que jo no milito cap partit polític. Bueno, tot així, però bueno, una de les coses que els anava dient sistemàticament, però sistemàticament, en els periodistes francesos, és que no són majoria, no són majoria, no tenen més del 50%, no són majoria. Som majoria els que estem en contra de la independència. Jo els hi vaig treure, per això els porto aquí, els hi vaig treure els resultats electorals i els hi vaig explicar. Hi ha 1.966.000 persones que van votar que sí, 1.600.000 que van votar que no, clarament, en aquestes eleccions al Parlament, i 367 que estan a favor del referèndum, que diuen que tenen independentistes dintre, confederalistes i federalistes. Aquesta és la situació. Per tant, és 48-39 versus 9, I la manera de resoldre-ho, i per això ara s'ha posat sobre la taula, és fer-ho amb una forma de referèndum, sí o no, que s'hagin de posicionar. Però en qualsevol cas, si ho fem de l'altra manera, tindrem aquest problema, que una declaració d'independència ja és una cosa prou forta, si vas a fer-la efectiva, clar. Si vas a fer una declaració d'independència nominal, doncs és igual. Vull dir, serà com tantes i tantes declaracions de sobirania que portem ja aprovades al Parlament, que ja hem perdut el compte de quantes n'hem aprovat. Però si vas a fer efectiva una declaració d'independència, és una cosa molt forta. Llavors, en aquest cas, i enllaço declaració d'independència versus referèndum i legalitat, amb aquest tema de la legalitat, no? No es pot fer un referèndum perquè dins de la legalitat espanyola no es pot fer un referèndum. És el que deia el Jordi, dins de la legalitat espanyola no podrem fer res, hem de fer una ruptura amb la legalitat espanyola. La decisió que hem de prendre és com fem aquesta ruptura, a on fem pivotar el punt de ruptura. Llavors, en el cas del referèndum, si fem pivotar la ruptura al voltant d'una urna, això té molta més força política, tant des del punt de vista intern com internacional. Primer, perquè internament hi ha una majoria més gran que està d'acord en què tenim nosaltres que hem de decidir-ho nosaltres, que no que estan a favor de la independència, i des del punt de vista internacional, perquè què està fent aquesta gent de manera il·legal? Estan fent un referèndum de manera il·legal, estan volent decidir de manera il·legal. Si ho fem amb una declaració d'independència, una declaració d'independència, el que serà acusada immediatament serà de cop d'estat.
i fer efectiva una declaració d'independència, fer efectiva una declaració d'independència, hem de ser conscients que fer efectiva una declaració d'independència és aquesta declaració, sigui la que sigui, encara que jo m'he esfereït una mica avui amb la notícia de l'Ara. Estem analitzant en el govern com culminar el procés de desconnexió per vies legals. No es pot fer per vies legals espanyoles el procés de desconnexió. Has de fer un punt de ruptura en la legalitat i una nova legalitat. Llavors, aquesta nova legalitat, sigui la que sigui, sigui la llei de... Li vulguis dir com li vulguis dir, no li vols dir dui, perquè aquesta és l'altra. Tot això de la campanya electoral que jo us estava dient. A la campanya electoral, que si guanyem amb escons, val igual. Llavors, aquí ja va ser quan em vaig enfadar jo definitivament, va ser al desembre, va ser exactament, o principis de gener, a Catalunya Ràdio. Jo havia d'anar a la tertúlia i tenien de convidat per entrevistar el president Mas, en aquell moment encara president Mas, i s'estava negociant amb la CUP la investidura. I el president Mas, per primer cop, al principis de gener, li va dir a la Mònica Terribas en l'entrevista, i això va passar molt desapercebut, li va dir, no va parlar en cap moment de que s'havia de fer una declaració d'independència, en cap moment, i va dir, no hem superat el 50%, i per tant necessitem superar el 50% i hem de fer unes altres eleccions per superar el 50%. I és aquesta pantalla democràtica que a partir d'aquell moment ja es va anar repetint i ja es va començar a dir que no, llavors el president Puigdemont, quan va ser escollit, va dir que no estava previst fer una DUI en aquesta legislatura. Llavors a mi quan els de la DUI, diguéssim, em diuen estàs rebaixant les expectatives, dic, però a veure, però no us han dit que de DUI no en faran. Llavors, què m'estàs dient de rebaixar les expectatives? De fet, proposo fer un referèndum per forçar que hi hagi una declaració d'independència si el guanyem, per forçar que hi hagi una DUI si el guanyem. Però bé, estava fent una digressió. Tornem al tema de com fas efectiva una declaració d'independència. La facis encara que la facis disfressada, perquè ara la novetat en aquest país en què ens agrada tant inventar coses, arreu del món fem referèndums i es fan declaracions d'independència. Referèndums d'independència, sense preguntes arbres, o sobre la independència, i declaracions d'independència. Aquí fem consultes per via no referendària, primer, perquè ho hem de fer de manera legal, i com que ho hem de fer de manera legal, hi ha una escletxa que hem trobat a no sé on de l'Estatut, que això no ha estat recorregut pel Constitucional, a l'article 122, em sembla que era, i com que no ha estat recorregut, podem fer i ens inventem que es pot fer una cosa que és una consulta no referendària. Llavors, òbviament, ens la tomben, és il·legal, el Constitucional la suspèn, i llavors ens inventem una altra cosa, que aquesta sí que és totalment legal, i està emparada legalment, perquè sobretot necessitem empara legal, que és el procés participatiu. Llavors, què diu el fiscal de l'Estat en el judici del 9N que tenen ara les conselleres i el president Mas? Fuera lo que fuera, estaba suspendido, por tanto no se podía hacer. No entra en dir què era allò que estàvem fent el 9N, perquè nosaltres mateixos vam dir que no era ni un referèndum ni una consulta, nosaltres mateixos vam dir que era un procés participatiu, però fuera lo que fuera és igual, perquè la defensa del president és dir... La defensa del govern és dir que no es va fer un referèndum, que en cap moment es pretenia fer un referèndum. I el que li contesten és, bueno, fuera lo que fuera te lo habíamos suspendido, por tanto desobedecistes. Llavors, fer efectiva una declaració d'independència, imagina't que la fem per la via que ara està a discussió al Parlament i que és la que es vol fer, que és una llei de transitorietat jurídica que el seu article 1 digui que es declara la independència. Primer, a mi ja no m'agrada que haguem de camuflar les coses amb coses que després internacionalment els periodistes no saben ni com traduir, perquè amb el 9N van tenir una sèrie de problemes, els francesos, els anglesos, a veure com ho traduïm, perquè això nosaltres no ho sabem què és, no existeix. Però per altra banda, a veure, facis el que facis, t'ho consideraran il·legal igual, t'ho suspendran. O sigui, aquesta llei, al moment mateix que l'aprovis, serà suspesa pel Tribunal Constitucional, que es reunirà d'urgència, com es va reunir d'urgència pel primer 9N i pel segon 9N. Es reunirà d'urgència, la suspendran i llavors entrarà tot el procés judicial per aturar-ho. Tu ja pots dir que tu diràs si realment la vols fer efectiva, que tampoc ho sé, si la intenció és fer-la efectiva en aquesta legislatura o esperar a la pantalla del 50% de les eleccions constituents, o a la pantalla del referèndum constitucional, no sé quina de les dues pantalles és la que està prevista ara. En qualsevol cas, en el moment en què està suspesa, tu diràs que és la teva legalitat,
però ves als jutges del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, dils-hi que t'obeeixin a tu. Quan l'estat espanyol estarà dient que això que has fet és un cop d'estat i que a qui han d'obeir és amb ells. Llavors hi haurà una confrontació de dos legalitats. Hi haurà una confrontació de dos ordres legals. I en una confrontació de dos ordres legals, el qui s'imposa és el que té la força. Llavors, davant d'aquesta situació, hem de ser conscients de fins a quin punt també coneixen-nos a nosaltres com a poble i les nostres febleses. Llavors, fins a quin punt, si realment aquesta és la voluntat, fer-la efectiva, aquesta llei de transitorietat jurídica, que no sé si no és aquesta la voluntat, i la voluntat és llavors convocar unes eleccions constituents per aconseguir el 50% i llavors després bueno, anar procrastinant, que no ho sabem, però en cas que la voluntat sigui doncs, de fer-la efectiva, fer-la efectiva no vol dir només això que ens acusen els de que defensem el referèndum. Com fareu que els funcionaris s'espantaran i no es podrà fer perquè els funcionaris... Però a veure, és que fer efectiva la declaració d'independència o la llei de transit, o dita llei de transitorietat jurídica vol dir dir-li a tothom que pagui a la hisenda catalana i no a la de l'Estat amb una situació en què la hisenda de l'Estat i el senyor Montoro t'estarà dient per totes les cadenes que si no li pagues amb ell t'embargarà els comptes. Llavors, això és el que és fer la independència sent que no pactada, en confrontació amb l'Estat. Llavors, en aquest escenari que és en el que estem, que no hi haurà un pacte, perquè l'Estat no hi haurà un pacte amb l'Estat espanyol, no és un Estat que no vol... No és, és una cosa que ja ve més enllà d'ells mateixos, és a dir, és un tema d'inseguretat també nacional, no? Acceptar un referèndum, per exemple, és acceptar que som nació i la seva feblesa fa que no puguin acceptar que hi hagi un altre que es digui nació. Però en qualsevol cas, l'escenari és el de confrontació. Llavors, en aquesta confrontació a la que anem, si realment anem en sèrio a fer la independència, fer pivotar el punt de ruptura i la confrontació en un referèndum, veig tant internament el poble més disposat a fer-ho com internacionalment més acceptable i menys justificable per part de l'Estat impedir-ho amb la Policia Nacional, amb la Guàrdia Civil o amb qui sigui que anés a tancar els col·legis. Llavors, com l'hem de fer aquest referèndum, no? I aquí hi ha tota l'altra cosa que se'ns acusa, ja s'ha fet un 9-N. Clar, el 9-N, si el 9-N l'efecte que va tenir és que marca l'estàndard del que és un referèndum, malament anem. Fa flac favor, haurà fet els objectius de la independència si el 9-N ens el retornen com un boomerang per dins el màxim que es pot fer és allò. Perquè allò, nosaltres, òbviament, en una situació com la que estem, que no és un acord amb l'Estat del qual ens volem independitzar, com l'excusa és, etc., tot allò que fem haurem d'intentar que sigui el màxim de net, d'escrupolós, de legal, de... internacionalment reconegut, etc, etc, però serà difícil, ens en trobarem amb moltes dificultats i ens haurem d'apropar al màxim. I el procés participatiu del 9-N el que era algo que intentava diferenciar-se al màxim d'un referèndum. És a dir, ja la llei de consultes per via no referendària no era clar que fos un referèndum, perquè es deia que era una consulta i no s'havia dit tampoc que si es guanyava què passaria l'endemà, mai es va dir. Es va dir si fem la consulta tal com està prevista, si guanyem l'endemà declararem la independència. Però vaja, tots intuíem que hi hauria una pressió per declarar-la molt forta. Però ja quan es desconvoca el decret del 9-N i es convoca el procés participatiu, i això es fa amb un discurs del president Mas sol, perquè recordo que no hi va haver acord a la taula de totes les forces polítiques que estaven per al primer 9-N, doncs en aquell moment el president Mas diu que el que no podem fer el referèndum, no podem fer la consulta, farem un procés participatiu, no serà un mandat democràtic i com que no serà un mandat democràtic necessitem una segona volta per aconseguir aquest mandat democràtic. Per tant, ell mateix, qui el convocava, ja li estava traient la característica que té un referèndum, que és fas un referèndum per decidir. Aquí aquest referèndum no servia per decidir. Llavors ja la primera característica per fer-lo important, que és fer-lo vinculant, fora. Després, cens. En el 9-N inicial estava previst un cens.
estava previst que faríem servir el cens de població de l'IDESCAT, que xucla les dades de tots els municipis que li han de donar els padrons, i xuclar les dades per tenir una estadística de registre de població que fem servir els investigadors. Llavors, estava previst fer el 9N inicial amb les dades de l'IDESCAT, més això pels per als que tinc gent amb passaport espanyol, per als el que tècnicament som catalans segons l'Estatut d'Autonomia, que som les persones de nacionalitat espanyola que viuen a Catalunya. Més un registre previ d'estrangers residents a Catalunya. S'havien d'anar a apuntar al Palau Robert i a Girona no sé on era. Jo vaig anar al Palau Robert a acompanyar un amic meu francès per apuntar-se a aquell registre. Aquell registre va estar obert 2 dies, el van tancar. Quan van decidir que no feien el 9N, el van tancar. Era un registre pels estrangers residents a Catalunya. I pels residents, pels catalans ja no recordo què havien previst pels que viuen fora. En qualsevol cas, una vegada van tancar tot aquest operatiu, es va fer un referèndum sense cens. Ara la gent em diu, com fareu el referèndum sense cens? Perquè no tenim el cens. No, no es va voler fer servir un cens, perquè es volia allunyar el 9N al màxim del que hagués estat una cosa per intentar impedir... no és que no es tingui el cens, es tenen 50 censos. El que no es va voler és fer servir el cens perquè l'argument va ser que incompleix la Llei de Protecció de Dades espanyola, perquè no tenim autorització per utilitzar les dades per convocar la gent al 9N. Aquest va ser l'argument, perquè incomplia la Llei de Protecció de Dades espanyoles, no perquè no tinguéssim un cens. Llavors ens hem de sentir de dir que no tenim un cens, òbviament que tenim un cens. Llavors, l'altra característica és que què es va fer servir perquè no es tenia un cens? Doncs es van inventar, primer es va dir que es faria servir, que podria votar tota la gent que té DNI o NIE amb residència a Catalunya. Això quin problema té? Bueno, va servir perquè la gent, llavors en funció d'on vivien, en una web es deia a quin col·legi electoral vas a votar, que només es feien servir el dels instituts. Però quin problema té aquest cens teòric? Doncs que no existeix, vull dir que no està quantificat, ningú l'ha calculat. No sabem quantes persones tenien dret a vot el 9 de novembre del 2014. Per tant, no podem calcular quanta gent va participar. Per això, fixeu-vos que es van donar les dades de participació, quanta gent va anar a votar i quanta gent va votar sí, quanta gent va votar sí, no, i quanta gent va votar no. No es va dir mai quants eren, quin percentatge havia anat a votar. Per què no es té aquesta dada? Perquè com que el DNI el renoves cada 10 anys, no és una dada que estadísticament valgui la pena tenir per res. La del padró és més àgil, la gent quan canvia de domicili està obligada a empadronar-se i és més fidedigna. Llavors els DNIs amb adreça de tal lloc no és ningú calcula. Jo tenia la por que això ho calculés l'Estat, que la policia ho calculés, i vaig fer un article dient, clar, ara ens ho calcularan i clar, ens diran que han anat a votar res. Bueno, no res no, però menys, un percentatge baix. Per què un percentatge baix? Perquè donant la solució del 9N inicial per als estrangers residents a Catalunya era molt bona, que era, tenen dret a vot a tots, nosaltres no traiem el dret a vot, els fem participar, però només si tenen interès i s'apunten en un registre. Perquè clar, en general, i ho vam veure a les meses d'aquell 9N, la participació és baixíssima, pràcticament no van a votar. Llavors estaves inflant el cens teòric amb 1 milió, més o menys, amb 900.000 persones. Amb la qual cosa, a veure, si suposem que DNIs, o sigui, no ho podem calcular exactament, però si suposem que DNIs residents a Catalunya no és una cosa molt diferent del padró, de la gent que està empadronada, o ni és en residència a Catalunya, si suposem que no és, que és similar, és a dir, si això fos el padró, doncs, i tenint en compte que vam donar el dret al vot a aquestes 900.000 persones, hauria anat a votar un 37%. Però si haguéssim eliminat els 900.000 que van anar a votar estrangers, doncs llavors allò ja representava un 42%, que no està tan lluny, no està tan lluny d'un objectiu que no l'exigeix ningú, però bueno, que és una referència que ens interessaria assolir del 50% de participació. No estem tan lluny si ho fem bé. Llavors, aquí també la importància de la vinculació. Vaig veure
L'altre dia vaig tornar a veure un programa de l'Évole que va fer abans del 9N a Castelldefels, amb l'alcalde del PP, es va passejar per Castelldefels i anava entrevistant a la gent a veure què farien el 9N, si anirien a votar o no. I una senyora va dir no, pa què, si no vale pa anar. Llavors, clar, aquest segrest del no amb l'abstenció, no sé si és tan fàcil d'aconseguir-lo quan nosaltres, si ens veuen fent un referèndum en el que diem que si qui no vagi no serà comptat i que si guanyem, si dels que hi van guanyem, per al 50% més 1, declarem la independència l'endemà. Llavors, l'argument de que els del no no participaran ja ho veuríem en aquest cas, no? Bé, llavors, si de cas ja ho deixo aquí també per no entrar en debats excessivament de com ho podríem fer del cens, etc., que segurament potser us ho plantejareu amb les preguntes. En qualsevol cas, les alternatives, o sigui, clar, això ho anàvem parlant amb el cotxe, no amb el Jordi, les decisions que hem de prendre no són perfectes perquè estem fent un procés complicat amb un estat hostil i poc democràtic i amb una majoria que no és del 90% de la població que et permeti, diguéssim, doncs, ostres, el 90% ocupem tot el país el 90%, és a dir, tenim un percentatge substancial de la població que està en contra. No és majoria, però aquest 39% que s'oposa a la independència és un percentatge important de la població. Llavors, no hi ha res perfecte, però el que hem de mirar és quines alternatives són. És a dir, analitzar cada opció enfront a la seva alternativa i que l'alternativa també potser plantejar el referèndum sobre la taula d'entrada ja força a que l'alternativa es clarifiqui perquè estava, d'alguna manera estava en una nebulosa important. Llavors, jo sóc partidària de que no destarotar tampoc massa el full de ruta de Junts pel Sí i si està previst aprovar una llei de transitorietat jurídica, la llei de transitorietat jurídica tenir-la aprovada abans de fer el referèndum sense que entri en vigor en la seva totalitat, òbviament. No ens va malament en el sentit de que com que explica com es pagaran les pensions, què li passarà als funcionaris de Muface, si els absorbirà l'Estat català independent, explica una sèrie de coses pràctiques que de cara a la campanya del referèndum poden anar bé. Ara, també estic d'acord amb el Jordi que no hem de fer que sembli que aquest referèndum és només per dir sí a una cosa que ja hem decidit i ja hem votat al Parlament. És a dir, el referèndum, si volem que el no participi, ha de quedar clar que és en el referèndum que es decidirà, que la decisió sobre la independència es pren en el referèndum i jo crec que soc partidària de declarar la independència després del referèndum, en cas de victòria del sí, l'endemà mateix convocatòria al Parlament i declaració solemne i formal de la independència, no camuflada, no? amb un garbuix jurídic que la gent no acabarà d'entendre ben bé què s'està provant. Ho deixo aquí i restem a la vostra disposició per les preguntes que vulgueu plantejar. Gràcies. El problema és que s'ha dit després que cal superar el 50% en unes eleccions. Llavors, quan els que defensem el referèndum ho fem per fer-ho tot en aquesta legislatura, per no reportar la decisió a una segona legislatura passat unes eleccions. Primera, perquè si és perquè hem de superar el 50% en unes eleccions constituents, ho veiem molt difícil. Ho veiem molt més difícil, jo ho veig personalment, molt més difícil que portar el 50% de la gent a votar en un referèndum unilateral. Per què? Per aquest motiu de que seguirem tenint aquesta gent que indeterminada i perquè la nostra gent, si no s'ha fet la independència i no s'ha fet efectiva i seguim depenent del FLA i seguim cada dia doncs, recorregant el Constitucional i seguim com estem, doncs en aquestes eleccions es facin el juny o la tardor, doncs a mi em sembla que haurem perdut bous i esquelles pel camí i que aquella força de la campanya del 27S no la tindrem. Llavors em feia molta més por aquest escenari d'haver d'esperar superar el 50% en unes eleccions que no
el de forçar ara un referèndum per decidir fer la declaració d'independència en aquesta legislatura. Llavors, l'altra alternativa, que és esperar fer una Constitució i fer el referèndum constitucional, que ara ja no es defensa tant, però que és la que estava sobre la taula, és terrible, perquè ens estan, primer té els mateixos problemes d'un referèndum, perquè el referèndum constitucional, els del no també et diran que no van a votar, i per altra banda que estàs lligant la decisió de la independència a com vols que sigui aquesta Constitució, i segurament el Sebastià i jo no estarem d'acord amb molts punts d'aquesta Constitució. Llavors estem lligant que m'obligues a votar, o jo o el qui sigui més fort obligarà a votar l'altre, a aquella Constitució, perquè si no, no tindrà la independència. Llavors, clar, tu, ja sé que tu dius que no és això el que proposes, tu el que proposes és fem-la dur en aquesta legislatura i que ningú de fora ens ho ha reclamat. Home, a veure, és relatiu, perquè anem a fer una cosa i hem de ser una mica conscients, que no tenim aliats. Ja sé, o sigui, ja sé que ara no està bé perquè la gent vol seguretat. Gent vol seguretat i tothom, llavors vas pels pobles i et trobes a gent que et diu que ja sé que hi ha una banca jueva que ens donarà no sé quin préstec. Eh que sí, Elisenda? I què els hi dius, no? No, les bases dels Estats Units estan a rota. No en tenim cap nosaltres. Posem-nos en l'escenari pitjor. La Unió Europea no està a favor de que ens independitzem. No ho està. Posem-nos en aquest escenari. Anem a fer una cosa que és difícil i que el que tenim a davant és un estat que forma part del club dels estats. Llavors, ho enllaço amb el de la rigorositat democràtica. Què tenim? Li hem de posar les coses tan difícils com sigui possible. Li hem de posar les coses tan difícils com sigui possible a l'estat perquè l'estat espanyol no pugui justificar una repressió de Catalunya. Llavors, jo crec que des d'aquest punt de vista d'anar a una confrontació, de forçar la confrontació, i li hem de posar les coses molt difícils a la Unió Europea i als Estats Units perquè donguin suport a l'estat espanyol quan actuï el seu aparell judicial i policial. I des d'aquest punt de vista ens sembla més intel·ligent fer-ho al voltant de la idea del referèndum que al voltant de la idea de fer... A veure, si haguéssim tret més del... si haguéssim... mira't el... Dius que ningú ho està dient. Mireu-vos el vídeo de la roda de premsa de Junts pel Sí amb el president Mas, l'Oriol Junqueras i el Raül Romeva amb la premsa internacional d'abans del 27S, exactament l'11 de setembre de fa un any. No els hi van preguntar 15 vegades què passarà si no guanyeu en vots, no els hi van preguntar ni una. I anaven repetint com discos ratllats que, bueno, que ara es decideix amb escons, no hem pogut fer el referèndum, no sé què, no sé quantos, i un altre periodista, un altre mitjà, li tornava a preguntar. I al final el Junqueras és l'únic que va contestar, en sortint-se'n del guió, va dir, bueno, si ens demaneu un referèndum tutelat per les organitzacions internacionals, nosaltres cap problema en fer-lo, no? Però que hi ha aquest problema... no es tracta d'estar dient, com els unionistes estan dient, que són majoria ells i som minoria nosaltres, perquè no és cert, som majoria nosaltres. El que passa que l'hem d'acreditar, hem d'intentar acreditar-la de la forma més neta possible. I si els de Catalunya Sí que es Pot ens voten que no a tot en el Parlament, encara que tinguem majoria en escons, ells van dient a per tot arreu, perquè aquell senyor Brunet, a tota la premsa francesa de l'esmorzar que vaig anar el dimecres, però bueno, és que els hi va repetir per activa i per passiva el tema del 48 i el 52 i que no són majoritaris. Llavors, això no ho farà només aquest senyor Brunet de Societat Civil Catalana, ho farà el Margall, ho farà l'Estat, ho farà la premsa internacional, i això acompanyat de que fer-la efectiva vol dir utilitzar tota la força política i coercitiva possible per fer efectiva aquesta independència, doncs jo ho veig més complicat, però vaja, deixo aquí que m'allargo massa. A veure, jo intento anar una mica ràpid. Jo ja ho he dit abans, que em sembla que la idea de que això del referèndum és una cosa que apareix ara com per a tirar una pilota endavant i marxar-la per dir una temporada més, em sembla que és precisament el contrari, és a dir, el que n'hi ha abans de la irrupció del referèndum en el centre del debat
sí que és una cosa que no estava clara, que n'hi ha contradiccions, que n'hi ha mitges veritats, que n'hi ha ambigüitats, sobretot moltes ambigüitats, no? Per exemple, i això lliga amb una altra cosa que es deia, la gran ambigüitat del que són unes eleccions constituents, que és una cosa que en parlem molt i no sabem molt bé què són unes eleccions constituents. Són normalment, les eleccions constituents són eleccions que es fan després d'un canvi de règim, per exemple, en el qual es tria les Corts Constituents, que són les que estan encarregades de redactar una Constitució. Però fer unes eleccions constituents abans del canvi de règim o del canvi d'estat, en aquest cas, és una cosa molt estranya, i n'hi ha sectors que ho estan plantejant, i si ho estan plantejant, això, per exemple, el Pisarello aquest estiu defensava com a alternativa al referèndum les eleccions constituents, però és que ell, per eleccions constituents, vol dir una altra cosa. No, no sé molt bé què vol dir, però vol dir una altra cosa, perquè deixa el marge a l'ambigüitat. Segurament ell, per eleccions constituents, el que entén és unes noves eleccions autonòmiques en les que es parlarà de molts temes i tal, no sé. Però en tot cas, em sembla que una de les virtuts del referèndum és que elimina els marges a aquestes ambigüitats i a aquestes polisèmies de termes que van apareixent, que la gent no acaba d'entendre tampoc, perquè a veure, nosaltres estem una mica tot el dia amb la matraca aquesta, però la majoria de la població no està tot el dia pendent d'aquest tema. Les seues vides són sovint molt complicades, tenen moltes coses de les que ocupar-se, i de vegades es fa difícil de seguir, quasi que si te'n vas 15 dies de vacances, quan tornes ja costa tornar a agafar el fil de on estan les coses, no? I per això jo crec que és bo tendir a la simplicitat, a coses que es puguen entendre fàcilment, no inventar-se sigles, no inventar-se paraules, no parlar de referèndum en lloc de parlar de RUI, perquè no és totalment innecessari i només afegeix complicacions. Reduir la decisió a una cosa dicotòmica, perquè en el fons estem parlant d'això, volem ser independents, sí o no, etcètera, etcètera. El referèndum té aquesta virtut. I això lliga una mica amb el que deia el Jordi Navarro de si no ens estem passant de pulcritud democràtica, que és una cosa que legítimament ho pots pensar. Tu estàs jugant amb un altre que no respecta aquestes regles de joc i lligant-te les mans tan fort a unes regles de joc lo més pulcres possibles, t'estàs inhabilitant, no? Però em fa l'efecte que, com en els altres terrenys que no són els de la pulcritud democràtica, tenim bastant les de perdre en el curt termini, almenys en aquest terreny de la pulcritud democràtica és on podem plantejar i fer entrar en més contradiccions a l'estat espanyol, a la comunitat internacional, a l'opinió pública internacional i a aquests sectors centrals de la societat catalana, no? I per tant, fins i tot des d'un punt de vista tàctic, em sembla que la insistència en la pulcritud democràtica ens és molt favorable, i això em porta la meva consideració. Ja ho he dit moltes vegades, jo ja ho sé que això no és el més popular en aquesta mena de fòrums, però la meva consideració, la meva interpretació és que el 27S, el plebiscit el van perdre, van guanyar les eleccions i van perdre el plebiscit. Jo mai estic d'acord amb el que diu El País, però El País va fer el titular, va fer aquest titular, l'independentisme guanya les eleccions i perd el plebiscit, perquè els plebiscits o els referèndums es fan comptant tots els vots igual. Les eleccions no, perquè entren en consideració qüestions territorials, les circumscripcions, els sistemes electorals, etcètera, etcètera, però els referèndums, les decisions referendàries, es fan comptant tots els vots de tots els ciutadans, donant el mateix el pes als vots de tots els ciutadans, i això es fa a tot arreu així, pel que a mi em sembla que és una bona raó. I per tant, van perdre el referèndum, però jo crec que el van perdre perquè no era un referèndum. Si hagués sigut un referèndum, possiblement l'haguéssim guanyat, i el van perdre perquè no era un referèndum, i nosaltres ens vam posar la prova que està tan difícil de guanyar dient que allò seria un referèndum, quan en realitat eren unes eleccions. Si nosaltres diem que farem un referèndum a través d'unes eleccions en les quals hi ha partits que legítimament es presenten en programes diferents, parlant de sanitat, parlant d'educació, parlant de coses molt legítimes i molt importants, doncs passa el que passa, les preferències es disgreguen i ens trobem amb el 48%. La idea també és... fa sentit, no? La idea de juntar-ho tot, diguem, n'hi ha
gent que aposta per la llei de transitorietat, gent que aposta per les constituents i gent que aposta pel referèndum, juntem-ho tot en un espai curt de temps i ja tenim la solució. Jo, a priori, sobre la proposta de l'ascens, no tinc una posició formada, diguéssim, sobre si és millor el mateix dia o no, si s'ha de fer el mateix dia. La meva intuïció és que seria millor que no, però en tot cas té valor venint d'aquí bé i em sembla que hauria sigut molt intel·ligent per part dels partits sobiranistes el dia següent de que l'ascens diu això, convidar a Barcelona en Comú o en Comú Podem o a qui siga a trobar-nos, trobem-nos i parlem-ne, parlem d'aquesta proposta. Encara es pot fer, sí. Bueno, ja, i s'ha fet, vull dir, no s'hi va. Públicament, hauria estat bé. En tot cas, l'únic problema que veig ajuntar a tot és el que deia al principi, la llei de transitorietat jurídica aquesta, si efectivament és el que diuen alguns que ha de ser una declaració d'independència en el seu article 1, pot treure força al referèndum, perquè fa que el referèndum no sigui el moment en el que es pren la decisió, sinó que el referèndum sigui com el que es va fer a Noruega del 1905, que la pregunta fins i tot deia si estaves d'acord amb la dissolució ja consumada de la Unió o alguna cosa així. Era una cosa com dient, ja hem fet això, tu estàs d'acord? I el 99,8% va votar que sí. No estem en aquest escenari. Però si convidem a la gent a ratificar una cosa que ja hem decidit prèviament, jo, si fos del no, no hi aniria. En aquest cas sí que no hi aniria, i molt tranquil. En canvi, en l'altre cas, no sé si hi aniria o no hi aniria si fos del no, però en tot cas em crearia més contradiccions, perquè estaria violentant drets democràtics dels meus conciutadans. Això és l'únic obstacle que veig sobre la Junta d'Eleccions i referèndum. Tampoc tinc una posició molt... Sí, no la tinc molt clara sobre ajuntar les eleccions i el referèndum, tampoc. No m'acaba d'agradar, però no se'n pot parlar, es pot analitzar fredament. Però si va separat el que proposava el Jordi Navarro, no?, de fer-ho el més compacte possible. A veure, si s'ajunten, llavors fas el referèndum i llavors al mateix temps estàs fent el procés constituent i estàs fent la independència. Però si no s'ajunten en el mateix dia, jo crec que les eleccions constituents no poden ser immediatament després del referèndum i de la declaració d'independència que vingui després del referèndum, perquè primer has de garantir que aquell estat funcioni. En un estat ideal, en què no tinguéssim l'estat espanyol allà, doncs cap problema, sí, les eleccions a l'endemà mateix, perquè ja estàs en una nova fase, però tenint en compte que no serà tan senzill fer la independència, perquè fer la independència vol dir funcionar de manera independent a tots els nivells energètics, econòmics, policia, duanes, etc. i garantir aquesta independència, penso que es necessitaran uns mesos i esperar també els reconeixements internacionals, el debat que hi haurà internacional, el conflicte sobre el deute, el conflicte de reconeixement, tot això, no sé, potser és millor fer-ho amb els que ho han tirat endavant aquest referèndum, no? Perquè tornar-nos a sotmetre llavors a un procés electoral, no sé si és millor garantir primer el funcionament real d'aquesta independència abans de tornar a convocar la gent a unes eleccions. En relació a això, que està una mica lligat amb el que deia ella també, que és si es fa el referèndum s'ha de fer a partir de la nostra regulació electoral. Digue-li llei de referèndum, digue-li llei de transitorietat jurídica, és igual. La nostra pròpia regulació electoral. Llavors, pels catalans residents a l'estranger és l'ocasió perfecta per fer que puguin votar. Un registre organitzat per la Generalitat, on es puguin registrar, és la Generalitat que el controla i no les ambaixades espanyoles, i facilitar-los al màxim la votació amb vot electrònic. Pels estrangers, pels migrants, no estrangers, pels immigrants arribats de fora de l'estat espanyol, diguéssim, doncs en aquest cas un registre fet aquí i fer una campanya participativa no feta en dos dies com vam fer quan... Clar, el problema del 9N és que també fins a l'últim moment no se sabia si el farien o no. Recordeu que el mes d'agost es van passar dient que no el farien. Llavors, amb temps, fer servir totes les nostres xarxes per animar a que es registrin per poder votar. I també el tanto amb tot el tema dels drets. I ara ho diré, tu ho dius en positiu, no?
per fer efectiva aquesta República Catalana oberta i integradora, i em sembla molt bé i estic d'acord, però també pensant en l'Estat espanyol, una cosa que va fer la Gran Bretanya, democràtica, és democràtica en les formes, però va utilitzar totes les males arts que va poder per guanyar el referèndum d'Escòcia. I una de les coses que ens va explicar el cap de la campanya del Yes a Escòcia, que va venir a Barcelona ara també fa un any, l'octubre, el 14 va venir, doncs ens va explicar que des de call centers d'Anglaterra es trucava a totes les persones dels llistins telefònics, a tots els telèfons amb cognom polonès, perquè a Escòcia la immigració és sobretot de països de l'est i una comunitat important és la polonesa, se'ls trucava a tots per dir-los que si guanyava el sí a Escòcia estarien fora de la Unió Europea, haurien de tornar al seu país i no podrien quedar-se a viure i per, allà on estaven vivint, perdrien la feina, i etc. Per tant, aquest és un tema important, sí. Vale, no, jo només per... No, gràcies a vosaltres. A més, ara fa una cosa molt lletja, que és presentar-vos al final, perquè no he explicat, no?, que tu, Elisenda, ara hi he pensat, no?, que ets professora d'Economia a la UE, sí. I en Jordi Muñoz, professor de Polítiques a la Universitat de Barcelona, també. No, jo només per tancar i per contestar algunes de les coses que s'han dit, molt ràpidament. Hi ha una frase que jo vaig sentir d'algú de vosaltres dos en el taller que vam fer sobre el tema, que era que, a veure si acabarem convertint el full de ruta en una mena de constitució sacrosanta, no? O sigui, que al final és veritat que aquí s'ha establert un full de ruta, però que aquest full de ruta l'hem de poder anar modificant a cada moment en funció de les coses que veiem que són imprescindibles, sobretot perquè, bueno, també s'ha de deixar clar que el full de ruta que s'està implementant es va acordar en un context molt concret, entre dues forces polítiques molt concretes, salvant uns equilibris molt concrets, no? I per tant, bueno, jo crec que és interessant que el puguem anar discutint i el puguem anar redefinint, i això no ens ha de fer por ni ens ha de donar sensació de caos, sempre que aconseguim generar, evidentment, un consens molt ampli al voltant del full de ruta que s'ha de seguir, no? En segon lloc, en relació al tema de la proposta d'en Jaume Asens, jo sí que vull deixar molt clar que almenys des de la CUP estem fent esforços molt grans per generar espais de trobada amb la gent de Barcelona en Comú, i crec que aquest camí, el que proposa en Jaume Asens, bueno, no sé si la proposta concreta doncs l'hauríem de discutir moltíssim, no? Però crec que el principal valor que té és que torna a situar el tema del referèndum en l'eix, no? I que ells deixen clar que participaran en aquest referèndum i que volen ser convocants d'aquest referèndum, no? Per tant, jo crec que és imprescindible que li donem visibilitat a aquesta proposta política i que anem teixint complicitats al voltant, almenys de sectors molt amplis dintre Barcelona en Comú, que són partidaris de com a mínim plantejar un referèndum. Ja veurem si amb unes constituents, amb l'afegitó que sigui, però com a mínim l'eix del referèndum en el centre. Sobre la llei de transitorietat jurídica, jo que estic a la ponència de la llei, sí que vull deixar clar que per mi torna a generar o a posar sobre la taula contradiccions amb el full de ruta en els que ningú no havia pensat, i no passa res, ja la resoldrem, però que tinguem clar que aquí es va dibuixar un escenari, i no vull ser jo ara el que rebenti el globo, no? Però que aquí es va dibuixar un escenari que des de la CUP no hem dibuixat mai, en tot cas, de la revolució dels somriures, en què tot era tan senzill com posar una papereta el 27 de setembre en una urna, i penso que el procés d'independència té una complexitat que també hem d'anar d'alguna manera assumint. I per tant, quan es diu farem una llei de transitorietat jurídica, jo ho compro, i l'article 1 dirà Catalunya es constitueix en una república independent, ho compro. Però què passa quan diguem, molt bé, aquesta llei, quin dia l'entrem a registre? Tothom es fot les mans al cap i diu, bueno, clar, és que quan entrem aquesta llei a registre, el Tribunal Constitucional suspendrà l'admissió de tràmit d'aquesta llei. I què farem quan el Tribunal Constitucional digui que ens suspèn l'admissió de tràmit? Seguirem amb la tramitació d'aquesta llei i desobeirem el Tribunal Constitucional? I llavors es generen tot un seguit d'interrogants sobre què vol fer la majoria independentista davant d'un escenari de desobediència. Bueno, potser ara no és el moment de que presentem a tràmit aquesta llei, i potser més endavant, o pensem una manera intel·ligent de buscar... I llavors, jo no vull assenyalar ningú, només faltaria, però tinguem clar que potser a la institució no hem generat tanta força com ens pensàvem que havíem generat. Vale? I que potser el que cal, precisament, és buscar instruments, altra vegada, de reforçar la legitimitat, de reforçar l'empoderament i de donar aquesta embranzida última necessària que ens fa falta. I jo crec que el referèndum
torna a situar la qüestió en aquest, sí, sí, en aquest punt. Sobretot perquè és clar, perquè és simple, perquè els arguments són senzills. I jo també crec que amb la majoria de la gent normal, si comencem a parlar de lleis de transitorietat jurídica, d'eleccions constituents, i anem emmascarant tot això, al final costa mobilitzar des de totes les perspectives al voltant d'una qüestió, no, que és el conflicte democràtic que nosaltres tenim amb l'estat espanyol. Per tant, jo crec que el referèndum ens dona força en aquest sentit i per tant és interessant, i sobretot jo crec que la clau que no podem perdre de vista és que si continuem pensant, i això ho he dit a tots els actes des del 27 de setembre, si continuem pensant que les institucions soles ens faran la feina i que nosaltres des del sofà de casa podrem veure la proclamació de la independència, doncs crec que estem somiant a Alícia al País de les Meravelles. L'única via de que aquest país tingui la independència és que la gent es mobilitzi, surti al carrer i deixi de delegar en els polítics i en les institucions la presa de decisions. I per tant el que cal, sobretot, és que diumenge els carrers d'aquest país s'omplin de gent mobilitzada i que dilluns continuem mobilitzant-nos i apretant perquè aquesta República Catalana neixi. Moltes gràcies.